Bona nit a tothom. El president de l'acadèmia no és que estigui absent, perquè és aquí mateix, però ha decidit que contemplava avui els toros des de la barrera i que delegava en mi per presentar aquest acte. De manera que començo, com és tradicional, dient bona nit a tothom, benvinguts al Palau Requesens, seu d'aquesta acadèmia, i com que tots sabeu de què es tracta avui, sense més preàmbuls, donem inici a l'acte. Potser us dic el programa, tot i que també ha sigut comunicat, i així ens presento més ràpidament els que m'acompanyen en aquesta taula. En principi intervindran en Miquel Sillà i Serra, professor d'Institut en Excel·lència, si no m'erro, o ja no ets en Excel·lència? No, soc professor d'Institut. Doncs en Excel·lència. Després seguirà, a veure que no m'arriba l'ordre, després seguirà l'Eusèbia Llença, conegut de tots vosaltres. Ell sí que crec que està en Excel·lència. Això. Doncs bé, deixem-ho córrer. El fill del doctor Alzina no està en Excel·lència perquè està jubilat. I jo també estic feliçment jubilat i prego la paraula en principi en nom de l'acadèmia. Bé, doncs sense més preàmbul, en Miquel Sitjà dissertarà, jo crec que senzillament parlarà, sobre el doctor Josep Alzina i el Ripollès. Endavant. Bona nit a tothom, excel·lentíssim senyor Roger Enrique, president de l'Acadèmia de Bones Lletres, senyores i senyors acadèmics, membres de la família de Josep Alzina, amigues i amics, autoritats. De moltes maneres i molt sovint s'ha dit i repetit que la infantesa és la nostra pàtria i que el lloc on hem nascut i ens hem format en els nostres primers anys de vida ens acompanya en la nostra breu estada en aquest món. El Ripollès i Ripoll, on l'hel·lenista i catedràtic de grec de la Universitat de Barcelona, Josep Alzina i Clota, va néixer avui fa 100 anys, va tenir un paper que supera el pròpiament sentimental i d'origen familiar en la seva vida i activitat acadèmica. Era fill dels hotelers del Ripoll, Assumpció Clota i Serra i Josep Alzina Carbonell. En Josep Alzina, en tant que seguidor dels humanistes, als quals, com diu el poeta llatí Terenci, res del que és humà els és estrany o aliè, ni humanum ni est alienum, Ripoll i el Ripollès i els seus habitants l'ocuparen i el preocuparen. Com per la mateixa raó no va ser aliè ni a les realitats ni als ambients barcelonins nacionals i internacionals que va conèixer al llarg de la seva carrera acadèmica i intel·lectual. Josep Alzina va ser un ripollès militant, com ho fou el seu convilatà i deixeble, el també hel·lenista, el doctor Eudald Solà, ja traspassat, un altre referent ripollès de la Universal República de les Lletres, de qui avui, a banda del que jo diré, crec que també algun dels que m'acompanyen a la mesa en parlaran. Josep Alzina i Clota, un humanista, com ja s'ha dit, compartia també els ideals i valors d'universalització de la cultura, que de la cultura grecoromana i cristiana, o millor dit catòlica, ja que catòlica és la paraula grega que vol dir universal, hem heretat, i que a parer meu no hauríem de perdre. L'imperi romà i després l'Església havia aspirat o havien volgut tenir una àmplia xarxa d'estructures materials, culturals i jurídiques que arribessin a tots els racons, pels recòndits que fossin, ja fos a Armènia, Empúries, a l'última Thule o al prepirinenc Ripoll, per molt apartat que fos de la polis, la urbs o la catedral. Justament, i com a inspiració, el Ripoll de l'any 1000, el de l'Abat Oliva, és considerat un referent cultural i de la seva perseveració en aquell moment crític i bel·licós medieval, gràcies a la força de l'ensenyament heretat dels romans del Trivium i Quadrivium
quadrivium conservat per uns agents tan eficaços de la realitat cultural, jurídica i espiritual com van ser els monjos benedictins del cenobi ripollès en el seu famós i celebrat escriptori. Òbviament no sempre ha estat així, i aquest món idealitzat de l'abat Oliva no és el nostre, ni els del que va viure Josep Alsina. Les complicacions del món que li va tocar viure Josep Alsina feien molt difícil que aquest ideal i idealitzada universalització de la cultura pogués estendre's de l'Urs barcelonina al llunyà i obrer i menestral poble de Ripoll de la postguerra, quan l'Estat encara no havia desplegat tota l'actual xarxa educativa i en el qual l'important i decisiu ensenyament secundari era o en mans privades o a càrrec de persones voluntaristes en aïllades iniciatives individuals molt sacrificades, com les del sacerdot ripollès mossèn Ramon Surinyac, que havia fundat una escola de secundària a Ripoll i en la qual aquest humil i senzill prevere es passava dies sencers, inclosos els dissabtes i els diumenges, treballant i formant persones del llavors desvestit poble de Ripoll de la postguerra. Entre elles a Josep Alsina, que el recorda en el seu llibre Gent del meu poble, amb admiració i respecte, perquè s'hi va formar i considera mossèn Surinyac el seu duca e maestro, manllevant aquestes paraules que Aran dedica a l'admirat i admirable poeta llatí, Virgili, duca e maestro, és a dir, el seu guia i el seu mestre. Ai, la gran importància dels mestres. Josep Alsina va ser conscient de la dificultat de fer arribar la cultura i l'ensenyament de qualitat arreu, com ensenyant en les seves classes i activitats donen compte fer faent del seu esforç. Va voler, però, que aquest esforç arribés també a donar fruits a Ripoll i al Ripollès. Li seria greu que condicions materials i geogràfiques impedissin l'accés a la cultura de persones de talent. Això semblava que podia passar al Ripollès. Crec que millor que jo ho poden dir les seves pròpies paraules extretes al ja esmentat llibre Gent del meu poble. En llegiré els meus paràgrafs. El primer és referit al recentment traspassat organista ripollès Modest Moreno i Morera. Diu Josep Alsina. Un dels desavantatges de la vida d'un poble, com Ripoll, és la dificultat que sovint impedeix la volada d'aquells esprits que voldrien saltar més enllà de la migradesa dels medis de què hom disposa. Fins aquí aquest primer passatge. En les pàgines que segueixen, l'organista ripollès Modest Moreno és elogiat per la seva tenacitat i esforç per ser organista a Ripoll i des del Ripoll. Però el doctor Alsina es dol que aquest organista mai no va poder fer el salt més enllà a un Vic o Barcelona, on a més de poder tenir més mitjans, podria haver estat també més coneguda i reconeguda la seva vocació. Moreno és potser el negatiu fotogràfic del propi Alsina i també del ja esmentat Eudald Solà. Aquests dos darrers estudiosos de la llengua i cultura grega van fer el salt, un salt tan heroic i difícil com es vulgui, més enllà del seu Ripoll nadiu, que tanmateix mai van oblidar. Josep Alsina va tenir un nom de fama internacional en l'àmbit dels estudis de grec, i en Solà, si se'm permet usar una metàfora que té molt de real i verídic, va arribar fins a Ítaca mateix. I ja que parlem del doctor Eudald Solà, fa bo d'escoltar el que Josep Alsina en diu. Quan parlo de l'Eudald Solà, m'és difícil de ser objectiu, del tot. Com podria ser-ho, si ell és una mena de doble de la meva persona, un deixeble estimat i fidel que ha prosseguit part de l'obra que jo vaig iniciar. I no és fàcil per un noi vingut d'un poble del Prepirineu, baldament aquest poble sigui Ripoll, conquistar aquesta ciutadella que és Barcelona. Aquí acaba la cita. Però com es va concretar la vocació d'Alsina per no deixar de banda Ripoll i el Ripollès que tant estaven i estan necessitats d'oportunitats i mitjans? D'una banda,
Josep Alsina i Clota va ser un assidu i interessant col·laborador de la premsa comarcal i de l'altre un promotor d'esdeveniments com jornades, cursos i congressos celebrats a Ripoll. La seva relació amb la premsa ripollesa va començar l'any 1954, quan es preparava per anar a oposicions de catedràtic de grec de secundària, que van ser a Madrid al maig d'aquell any. Dels diversos interessants articles que hi publiquen hi ha molts que es podrien esmentar. Crec que per la novetat que aleshores suposava, ja que tot just estava iniciant l'interès i atenció per la cultura grega popular i moderna, cal remarcar l'article publicat al Ripollès el 5 d'agost de 1961 titulat Esa difícil sencillez, en el qual Josep Alsina relata un viatge a Atenes i la sorpresa i l'admiració que li va causar escoltar la interpretació espontània de cançons populars gregues vora l'Acròpolis. Això pel que fa a la col·laboració a la premsa comarcal. Ja als anys 50 del segle passat, abans d'obtenir la càtedra universitària, Josep Alsina havia ajudat a organitzar jornades i estudis coneguts com a Setmanes Culturals Ripolleses. Posteriorment, en formats diversos, Josep Alsina va ser l'ànima de diversos cursos d'estiu a Ripoll que ens van permetre escoltar i gaudir de les lliçons de molts universitaris i d'alguns acadèmics d'aquesta casa que els bons oficis del doctor Alsina feia venir a Ripoll. M'han de dispensar i permetre que, atès que ja m'allargo molt, no sigui exhaustiu i usi, o millor dit, abusi, d'uns pocs records personals d'aquests cursos. L'estiu de l'any 1982 o 1983, no ho recordo exactament, Ripoll va acollir unes interessants jornades organitzades per Josep Alsina sobre l'anomenat Renaixement del segle XII, que fou també una època daurada per al monestir de Ripoll. Entre els ponents hi va haver el pare Agustí del Disseny, monjo cistercenc de Poblet, autor d'una monumental història del monestir de Poblet insuperable i acadèmic d'aquesta casa i, per tant, company i bon amic de Josep Alsina, el centenari del naixement del qual, del monjo, va passar sense pena ni glòria l'any 2023. No recordo si entre els ponents, però segur que entre els assistents d'aquelles jornades hi havia també el meu mestre, Marc Mayer i Oliver, llavors acadèmic de llengua i literatura llatina de la Universitat Autònoma de Barcelona i també acadèmic d'aquesta casa, que aprofitant els actes de les jornades van portar a visitar el llavors Arxiu Museu Folclòric on el seu col·laborador, el seu conservador, el llavors octogenari Eudald Graells i Puig, advertit per mi dels coneixements paleogràfics del doctor Mayer, va voler-li fer veure un petit pergamí difícil de desxifrar. El doctor Mayer va veure de seguida que teníem entre mans ni més ni menys que un fragment d'una còpia del segle XI del monument jurídic del Fòrum Juridicum, que degué formar part de la mítica biblioteca monàstica del monestir de Ripoll, avui perduda. No oblidaré mentre visqui la llàgrima d'emoció i gratitud que s'escapà dels ulls petits i curiosos del senyor Eudald Graells. Aquest era l'ambient d'aquests cursos en els quals, sota la direcció del doctor Alsina, es creaven vincles i es despertaven vocacions i es feien troballes i es podia gaudir de Ripoll del seu monestir a ple rendiment. I acabo. Aquesta meva aportació s'hauria pogut titular Josep Alsina, un ripollès il·lustre, acompanyat per una galeria de catalans il·lustres. Però penso que darrere d'aquesta etiqueta no s'adiu a la personalitat de Josep Alsina. Segurament els humanistes han de pensar que no hi ha persona que no sigui il·lustre, que tots som il·lustres. Ell, en el pròleg del seu llibre Gent del meu poble, expressa que no el convenç el títol d'il·lustre. Sentim-ho. Aquest llibre, sobre gent del meu poble, no pretén oferir una galeria de ripollesos il·lustres. El meu desig és presentar algunes persones que jo he conegut i que m'ha semblat que han fet quelcom d'humanament important. Final de la cita. Humanament important. M'agrada molt l'humanament, la perdi,
un servidor de vostès i molts dels que ens acompanyeu vam conèixer Josep Alsina i el recordem en el seu centenari, perquè amb molt esforç, treball i també talent, ell també va fer quelcom d'humanament important. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Miquel. I ara passo la paraula a l'Eusebi Llença per parlar del grup de Constantino Vázquez. Excelentíssim president, senyores i senyors, amigues i amics. L'any 1986, Josep Alsina feia un repàs a la seva trajectòria vital i acadèmica en un text titulat Ensayo de exposición personal, que va veure la llum en el volum de la revista Anthropos que li va ser dedicat. En un passatge d'aquest text, un bon exemple del que ara se'n diu literatura memorialística, Alsina recordava el seu primer contacte directe amb la Grècia moderna i la seva rica literatura, tema que també va desenvolupar 2 anys després, al principi del seu discurs de contestació a l'acte de recepció pública del seu deixeble, Eudald Solà, en aquesta casa el 9 de juny de 1988. Corria l'any 1960 i gràcies a una beca de la Fundació Joan Marc, el professor que avui homenatgem en el centenari del seu naixement, va poder complir el somni de tot hel·lenista, visitar el país on havien nascut més de 2000 anys enrere els autors que ell tan estimava i als quals havia dedicat, i seguiria dedicant encara durant molts anys, tanta atenció i tants esforços. El motiu de la beca era estudiar in situ els centres de culte religiós d'aquell país, objectiu que va poder complir en la seva totalitat. Aquell viatge, però, li reservava una sorpresa que no esperava, el contacte viu amb la població i el món de la Grècia moderna. D'aquesta manera, el seu interès s'anà desplaçant progressivament cap a la modernitat, com ell mateix va reconèixer en el primer d'aquests 2 textos. L'atracció que sentia per la Grècia d'avui excedia de lluny l'àmbit estrictament acadèmic i entrava de ple en el dels sentiments. Ningú no m'hauria dit aleshores, confessava ell mateix, que durant aquella meravellosa estada de 2 mesos a Grècia m'havia de convertir en un enamorat de la llengua i de la literatura grega moderna. Aquest primer contacte sobre el terreny amb les lletres neogregues, que no va dubtar qualificar d'autèntica revelació, el portà, un cop retornat a Barcelona, a aprofundir en el coneixement del grec modern, ampliant les primeres nocions apreses de viva veu a Grècia, amb el propòsit d'ensenyar amb altura i seriositat, com ell mateix reconeixia, aquesta llengua a les nostres aules universitàries. Sense haver-s'ho proposat, doncs, Alsina es convertia novament en el pioner d'un camp d'estudi nou a la Universitat de Barcelona, com havia estat abans en altres camps i com ho seria en el futur, com ara en el de valorar en la seva justa mesura el paper de la dona al teatre d'Eurípides, molt abans d'encunyar-se el terme literatura de gènere, avui tan en boga. Hem de suposar, però, que abans fins i tot d'emprendre aquell viatge a Grècia, Alsina ja coneixia les principals veus de la literatura grega moderna. La Compadrí Pomera en devia haver llegit presentacions més o menys sucintes i estudis més aprofundits, alguns dels quals s'han conservat a la seva biblioteca particular, cedida per voluntat pròpia a aquesta Reial Acadèmia. Si repassem la seva bibliografia, trobem articles i fins i tot llibres i traduccions que testimonien aquest seu interès per les lletres neogregues, des de Solomós fins a Elitis, grosso modo. Aquest és el cas d'una breu antologia de la poesia grega contemporània, d'una vintena llarga de pàgines, publicada com a suplement de la revista Estudios Clásicos de 1962, i d'un bosquejo histórico de la literatura griega moderna, escrit en col·laboració amb Carles Miralles i publicat el 1965, en el número 46 d'aquesta mateixa revista, que constituiria la base de la primera història de la literatura grega moderna apareguda al nostre país, la literatura grega medieval i moderna, editada l'any 1966 a Barcelona per l'editorial Crença. Convé recordar que en aquesta obra el període medieval anà a càrrec de Miralles i el modern d'Alsina. Aquests treballs cal sumar 2 aportacions també importants al tema que aquí ens ocupa, aparegudes amb 2 del número 53 de la revista Estudios Clásicos de 1968. Panorama de la prosa griega actual i aproximació bibliogràfica a la literatura grega moderna, així com l'article de 2 pàgines titulat En torno a la poesia griega moderna, que va veure la llum al diari ABC el 13 de maig de 1962. Si passem a casos concrets, la concessió del Premi Nobel de Literatura Iorgos Seferis l'any 1963 i Odisseias Elitis el 79 va generar nous articles, alguns a la premsa diària, que no tenien cap altre objectiu que el de presentar al gran públic aquestes veus tan preeminents de les lletres gregues d'avui, sobretot la primera, molt més lligada a la Grècia clàssica i molt especialment a Homer i els tràgics, 2 dels principals temes d'interès i estudi per part de Josep Alsina.
Cap autor, però, va mereixer un interès tan gran i tan perllongat en el temps com Konstantinos Kavafis, malgrat que la seva Grècia, aquell nou món grec immens, sorgit de les conquestes d'Alexandre Magne, com diu el propi poeta en un dels seus poemes, no és precisament el que despertava més admiració per part d'Alzina. A banda d'algunes pàgines en estudis de conjunt sobre la literatura grega moderna, li va dedicar de manera monogràfica 3 articles: La Grècia de Kavafis, Kavafis, poeta i metafísic, i Kavafis, solitud i poesia. Així com una part de les 3 seccions titulada Un Alejandrino Moderno, Kavafis, del llarg article 3 poetes de la Grècia moderna en Escorzo, que va veure la llum al número de 17 d'agost de 1965 de la revista Destino. Hem de suposar, però, que Alzina coneixia aquest gran poeta molt abans de la seva estada a Grècia, ja que en els treballs que li dedicà i dels quals m'ocuparé tot seguit, cita monografies sobre la seva figura i la seva obra molt anteriors a 1960, any en què emprengué aquell viatge a la terra de l'Èl·lada, com els llibres clàssics de Timos Malanos, el poeta Konstantinos Kavafis, L'home i la seva obra, de 1933, el llibre de Michalis Peridis, La vida i l'obra de Kavafis, 1948, i la biografia de Konstantinos Kavafis, publicat l'any 43 per Yorgos Katsimbalis. Hi ha amb tot una altra circumstància que considero fonamental i que no hem de negligir: la lectura d'un tas de les traduccions de Kavafis que va fer Carles Riba a la Facultat de Lletres de la Universitat de Barcelona el 23 de gener de 1959, en el que seria un dels darrers actes públics del poeta català, que moriria sobtadament menys de 6 mesos després. Carles Riba ens ha conservat el record d'aquella lectura pública en una emotiva carta, la darrera que envià el 7 de març de 1959 a l'hispanista grega Julia Tridi, que precisament hi havia descobert l'existència de Kavafis pocs anys abans. No em puc aturar en les circumstàncies tan emotius que van envoltar aquella lectura i que s'expliquen pel fet que Riba tornava a l'Alma Mater 20 anys després d'haver-ne estat expulsat i haver hagut d'emprendre la mar camí de l'exili, però sí que hi ha un detall que no puc passar per alt. Com va exposar Riba i Atridi, la invitació no va partir de les autoritats acadèmiques, sinó dels estudiants. Uns estudiants que, en paraules seves, al margen de la rutina de los cursos y no sin la ayuda de profesores clarividentes y denodados, se reúnen, discuten, invitan a sus mayores a hablarles. Y continúan. Fue la hija de un amigo mío la delegada para explorar. Encontró en mí el deseo de estar con ellos. Y así entré otra vez, después de 20 años, en aquella universidad que usted conoce. Me acompañaban unos estudiantes y me esperaba en el patio una comisión formada por otros estudiantes y algunos profesores, significativamente jóvenes. El pretexto de mi vuelta a la universidad era leerles algunos poemas de nuestro Kavafis. És del tot plausible suposar que un d'aquells professors denodados i clarividentes era Josep Alzina, que justament un any abans havia guanyat la càtedra universitària en només 32 anys. Fos, com posa el manifest el volum que plega els papers llegits en l'acte d'homenatge al mestre i presentat 10 anys després, el 1969, a la Universitat de Barcelona, en el que era també el 10è aniversari de la seva mort, i com em recordava fa unes setmanes el meu mestre i amic Jaume Pòrtoles, sabem que Alzina no només va ser present en aquella presentació, sinó que va formar part de la mesa presidencial i que fins i tot, a petició del degà Joan Maluquer de Motes, va prendre la paraula i va glossar breument les converses, de cometes, que havia tingut amb Carles Riba i com contribuïren a enriquir-li la visió i el coneixement del món clàssic, amb paraules literals d'Alzina. En qualsevol cas, la veritat és que, com ja he dit anteriorment, cap altre autor grec modern va despertar un interès més gran que Alzina que Kavafis, fins al punt que algunes de les reflexions que feu a propòsit de la seva poesia es van avançar molts anys allò que els kavafistes consideren avui com a veritats irrefutables. El primer article que dedicà al poeta alexandrí portava per títol, com ja he dit, La Grècia decadente de Kavafis, i va veure la llum en el número d'11 de juliol de 1963 de La Vanguardia. Tot just un any abans havia aparegut la versió catalana de 66 poemes de l'Alexandrí feta per Carles Riba, que no arriba a veure editada. L'article, doncs, ve a retre homenatge a aquesta traducció pòstuma de l'altíssimo poeta, que no considerem exagerat qualificar com el seu testament literari, com ho va ser també el breu pròleg de Joan Triadú i de tota una colla de ressenyes i articles de premsa, alguns deguts a plomes tan rellevants com el Josep Pla. Tots aquests escrits, però, fan una presentació general de la vida i l'obra de Kavafis, fruit d'una lectura que, si bé no goso qualificar de superficial, tampoc no puc titllar de cap manera d'aprofundida i reflexiva. Alzina, en canvi, tot i el to divulgatiu que cal pressuposar en un article de premsa, no es limita a una presentació general d'una poesia que no s'assemblava a res del que els lectors de La Vanguardia estaven acostumats a llegir, sinó que aprofundeix en alguns aspectes de l'obra kavafiana en els quals segurament ningú abans no s'havia fixat, almenys en el nostre país. Així, en un passatge d'aquest article, escriu el següent: no es la Grecia de Péricles la que entusiasma al poeta Kavafis. Él sabe que la Grecia actual es hija directa del mundo helenístico, abigarrado y decadente.
Él mismo es un poeta decadente, entre cometas, que solo con la sonrisa irónica del hombre que está de vuelta de todo puede evocar las escenas de la Grecia del pasado. Si bé l'afirmació que la Grècia actual és una filla directa de la Grècia hel·lenística és discutible, ja que el component clàssic bizantí, franc i turc no és en absolut negligible, Alsina realment l'encerta de ple quan parla de la ironia que articula tants poemes cabafians. Aquesta ironia, en la qual alguns estudiosos han vist una barreja de flegma britànica i de segona sofística grega, atén sovint els límits del sarcasme i apareix tímidament en una de les seves composicions de joventut més famoses, Tot esperant els bàrbars, 1904, per impregnar profundament poemes com Reis alexandrins, Holofernes, moltes de les composicions que dedicà a la seva bèstia negra, l'emperador Julià, conegut com l'apòstata, i el poema de maduresa Hi hauríem d'haver pensat, de 1930, un dur al·legat contra un problema avui tan actual com el transfobisme polític. Si llegim aquests i altres poemes sense tenir en compte la fina ironia cabafiana de la qual es fa ressò Alsina abans que ningú, almenys en els nostres corals, segurament en farem una interpretació esbiaixada. El lloc que ocupa Cavafis dins les lletres neogregues l'abordà Alsina en el Bosquejo Histórico de la literatura griega moderna, publicat 2 anys després, amb unes paraules que demostren al mateix temps un bon coneixement del panorama literari grec en els anys en què Cavafis va irrompre amb la força d'un meteorit que va capgirar de cap a peus les aigües encalmades de la vida cultural atenesa de l'època. Així, en paraules d'Alsina, cometes, una reacción contra los sueños románticos y que él cree utópicos del helenismo la representa Constantino Cavafis, pesimista y escéptico, solitario en su generación, tengo cometes. En efecte, Cavafis no pot estar més allunyat dels postulats literaris poromàntics que els escriptors grecs de la seva època, molts empoderats de la generació de 1930, consideraven inamovibles. I això explica la freda rebuda que, per regla general, van donar a aquell seu correligionari arribat inesperadament des de la diàspora més allunyada del centre literari de poder que era, o que ells creien que era, Atenes. D'aquesta manera s'entén perfectament que Palamàs, el referent indiscutible de les lletres gregues durant la primera meitat del segle XX, tractés amb gran desdeny l'obra de l'Alexandrí, els poemes del qual no dubtà qualificar d'esbossos que no arriben a la categoria de poemes, i les seves composicions històriques de reportatges dels segles, per ser més exactes. Una veu com la de Cavafis, però única i irrepetible, només va ser possible després de raconar el retoricisme i l'amorositat romàntica, més atenta a la forma que el contingut, que va inspirar també els seus primers poemes finalment rebutjats. I Cavafis n'era plenament conscient, com demostra una anècdota que ens ha transmès el novel·lista grec Yorgos Theotokás, que el va visitar durant la seva estada a Atenes al final de la seva vida per intentar aturar el càncer de laringe que el duria a la tomba uns mesos més tard. En encetar la conversa sobre els escriptors atenesos del moment, Cavafis li va demanar que s'acostés i li va dir, en tot retret, a cau d'ovella, són romàntics, romàntics, romàntics. Un dels judicis més encertats d'Alsina sobre Cavafis el va exposar tímidament en el primer article que li dedicà, i amb més detall a la literatura grega medieval i moderna. En aquell article de 1963 afirmava: la poesía histórica de Cavafis, histórica solo desde el punto de vista formal, pero que de hecho es tremendamente actual, evoca, pues, una Grecia decadente, de rellezuelos cultos pero incapaces de realizar nada heroico. Paraules que revelaven referència a un poema concret, 3 anys més tard, a la seva història de la literatura grega medieval i moderna. En 1922, poco antes de la gran catástrofe frente al turco, Cavafis escribe su epitafio por los caídos por la Liga Aquea, que parece haber sido escrito pensando en la inminencia de la tragedia de los pueblos de Asia Menor, luchando por la civilización. Aquesta constatació en la línia que els poemes històrics de Cavafis parlen tant del present com del passat, o com seria més encertat dir, retorna al passat per parlar del present, és fonamental per entendre la poesia de l'Alexandrí. Així, la seva famosa afirmació, aparentment senzilla, però que en el fons no ho és tant, com res en Cavafis, jo soc un poeta històric, no significa només que tingués un penchant especial cap als temes històrics, sinó que era un poeta amb consciència històrica, és a dir, perfectament coneixedor del fet que hi ha problemes que acompanyen l'home, des que el temps és temps, i que es van repetint enllà d'èpoques i de circumstàncies històriques concretes. La història no és per ell, doncs, un refugi per escapar-se dels problemes actuals, sinó la clau que permet interpretar-los i trobar-hi una solució, o almenys, quan això no és possible, un consol, una serena resignació. D'aquesta manera, per exemple, era el protagonista del gran poema El Déu abandona Antoni. No s'hi troba només un romà, Antoni vençut per un altre romà, Octavi, sinó una profunda reflexió d'abast universal sobre la manera com els humans hem d'afrontar les desgràcies amb dignitat, tal com reconeixia el poeta en un comentari a aquest poema. El mateix es pot dir de Hi hauríem d'haver pensat, 1930, al qual m'he referit anteriorment, en què allò menys important són els personatges que apareixen citats, relacionats tots amb l'antic regne de Síria,
i ben desconeguts per la immensa majoria de lectors, com Sabinas, Gripos o Irká, sinó la irònica lliçó d'oportunisme polític que amara tot el poema i que el converteix en un dur alegat contra aquells que encara avui dia fan carrera política només en benefici propi, sense renunciar, si cal, al transfugisme, com deia més amunt. I aquest ús de la història grega per parlar de problemes actuals i d'actituds humanes universals inspira també els poemes del contingut mitològic homèric, com els cavalls d'Aquil·les, troians o Ítaca, que posen de manifest respectivament la insensibilitat de la divinitat pagano-cristiana davant del dolor humà, la sensació d'impotència i resignació davant del destí més advers o el viatge com a símbol dels objectius humans. Parafrasejant el poeta mateix, i en concret una de les seves notes de poètica i moral, els seus poemes es poden adaptar to fit, com deia ell en anglès, a altres vides, com les nostres, tal com, entre cometes, el bon sastre fa un vestit que escau una persona, o a vegada dues, i un abric que pot anar bé a dues o a tres, tenco cometes, com deia ell mateix. Amb una reflexió com aquesta, Alzina s'avança novament molts anys a la crítica cavafiana, almenys al nostre país, que a la seva època seguia veient Cavafis com un poeta allunyat del món present i del moment actual, que es compalia a evocar alguns episodis ben obscurs de la història grega, sobretot hel·lenística, romana i bizantina, extrets d'una crònica, un sinaxari o un polsador catàleg d'inscripcions antigues. Per acabar, també és plenament encertada i del tot original a la seva època l'apreciació d'Alzina sobre el valor redemptor que té la poesia per a Cavafis, exposat en el darrer article que li va dedicar, titulat Cavafis, solitud i poesia, i que va veure la llum en el diari Avui el 3 de maig de 1983 i novament a Estudios Clàssicos un any després. En efecte, davant d'una colla de poetes com Horaci, Pindar o Goethe, per als quals la poesia és el ressò d'una ànima plena, corulla d'experiències joioses en la qual es reflecteix l'equilibri de l'home que ha sabut descobrir l'harmonia íntima de l'univers, per a altres, com Tibul, Petrarca, Leopardi, Keats o Pou, la poesia brolla d'una ànima malaurada, solitària. I com en ells, o encara més que en ells, hauríem de dir, Cavafis veu sols els aspectes sòrdids, mesquins, negatius dels homes, lluny de tota ombra de glòria o de grandesa. I així, la poesia es converteix per a ell en l'únic mitjà per intentar superar la seva amargor més íntima, la seva vida solitària i sense fita, el seu profund pessimisme. Com de les circumstàncies més objectes, Baudelaire va fer brollar les flors del mal, o d'una vida tediosa com a professors de francès o d'anglès, Machado i Mallarmé en van extreure excel·lents poemes que va fer recórrer a la poesia per intentar fugir, ni que sigui per un moment, de tanta misèria i de tanta decrepitud. Com el protagonista del poema Melancolia de Jasó de Cleandre, poeta de la Comagenes, 595 després de Crist, publicat l'any 1921, i amb el qual posa fi a aquesta presentació de l'aproximació de Josep Alzina a l'obra del més gran dels poetes neogrecs, que ens va ensenyar a llegir amb una major profunditat i un major rigor. L'envelliment del cos i del rostre és la ferida d'un ganivet horrible. Ja no em queden forces per resistir. A tu acudeixo, doncs, art de la poesia, que alguna cosa saps de bàlsams per calmar el dolor, o menys per intentar-ho, amb fantasia i paraula. És la ferida d'un ganivet horrible. Porta'm els bàlsams a art de la poesia, que fan que, almenys per una estona, no senti la ferida. Moltes gràcies. Gràcies, Eusebi, per aquesta brillant evocació. I ara, la paraula al doctor Josep Alzina. Bé, bona tarda a tothom. Abans que res, en nom meu i de la família, volia agrair a l'Acadèmia, al seu president, al seu secretari, l'organització d'aquest acte, així com altres institucions presents, l'Ajuntament de Ripoll, el Rectorat de la Universitat de Barcelona, la seva universitat, el decanat de la Facultat de Filologia, el Departament de Grec, i tots vosaltres per haver vingut. Dit això, passo a exposar la ponència i espero que em pugui cenyir el temps. És curteta. Bé, una de les idees fonamentals que tenia el meu pare sobre la filologia era que aquesta disciplina no havia de dedicar-se només als textos literaris, sinó que el seu estudi havia de fer-se extensiu a tots els textos escrits, filosòfics, científics, polítics, etc. Fruit d'aquesta idea, trobem en la seva extensa obra traduccions i comentaris de tota mena, a banda dels específicament literaris, els tragèdies, Pindar, Llucià, etc. Trobem història i política, Tucídides, trobem filosofia i ciències, neoplatonisme, Aristòtil i medicina, el corpus hipocràtic. I sobre aquest últim aspecte tractarà aquesta ponència. Bé, des de finals del segle XIX i principis del segle XX, sorgeix una corrent d'interès a diverses nacions europees sobre el tema de la medicina hipocràtica, l'anomenat el neohipocratisme.
Entre 1839 i 1861, Littré edita l'anomenat Corpus Hippocratic. A l'any 1965, Lichtenhaler, no sé si ho dic bé, publica Thucydide Hippocrate vist per un historiador medicina. Sembla que aquest llibre que va ressenyar Josep Alsina va tenir molta influència en el seu interès pel tema hipocràtic. A principis del segle XX, i com a resultat del treball de les escoles de Leipzig, Berlín i Copenhague, es publica el Corpus Medicorum Graecorum. A Alemanya sorgeix la revista Kyklos i Zündorf Archiv für die Geschichte der Medizin, amb les figures de Edelstein, Jäger, Temkin. A França, a partir de l'interès de Gaston Bachelard, tenim el treball de Joannat i de Tibel, que comença també la publicació del Corpus Hippocraticum a la Fundació Guillem Guiller, juntament amb el suís Juli. Bé, a Espanya, els estudis hipocràtics es centren en 3 noms: Pedro Leinentraulgo, Luis García Ballester i Josep Alsina i Clota. A partir de l'any 1968 inicia el seu treball sobre aquest tema. Com a filòleg, es dedica a la traducció de diversos escrits hipocràtics, tant al català, a la Fundació Bernat Metge, com al castellà, a Convivium i al Consell Superior d'Investigacions Científiques. A títol pòstum, poc després de la seva mort, l'editorial Anthropos, amb la seva col·lecció Textos i Documentos, va publicar la seva versió bilingüe grec-castellà dels tractats sobre la medicina antigua, sobre les aires, aguas y lugares i sobre la enfermedad sagrada. Com a professor universitari, començà la creació d'una escola amb tesis i tesines doctorals sobre temes hipocràtics. Entre molts noms cal destacar les de Glòria Vintró, Joana Saragossa, Begoña Usurbiaga, Montserrat Sastre, Isabel Rakosnik, Teresa Sallent. Per tant, es pot parlar d'una autèntica escola de Barcelona. Bé, com interpretar Josep Alsina el naixement d'aquesta medicina? En un article publicat a la revista Investigación y Ciencia a l'any 1982, fa una recopilació d'interiors aportacions. En primer lloc, descriu el pas de la medicina anomenada empírico-credencial, pròpia de les civilitzacions com l'egípcia, però també present a Grècia en el culte al déu Esculapi, a una medicina anomenada racional. Aquest procés es podria resumir en l'expressió del mite al logos. Ara bé, creiem que es té que matisar tal afirmació per no caure en un positivisme superat. El pas del mite al logos no significa foragitar el rerefons religiós com han sostingut autors com Vance o Sambursky. Els pensadors presocràtics, dels quals veuen els metges hipocràtics, no eren científics moderns i Fisikoi no equival a físic. Bernard Jäger, en el llibre del mateix nom, ens parla de la teologia dels primers filòsofs grecs, per indicar que aquests posen en termes racionals moltes idees que ja estaven abans plantejades en termes mitològics. Així, quan Homer diu l'oceà és el pare de totes les coses i quan Tales afirma l'aigua és l'argia de totes les coses, estan expressant la mateixa idea, però en un llenguatge diferent. La fisis, fonamental a la concepció de l'ésser humà que trobem en la medicina hipocràtica i que evidentment procedeix dels presocràtics, és una idea d'origen religiós, el qual no vol dir que no sigui accessible al logos. Quan l'autor hipocràtic del tractat sobre la malaltia sagrada es refereix a l'epilèpsia, la malaltia sagrada, diu que aquesta malaltia no és més sagrada que les altres. No està dient que cap sigui sagrada, diu que totes ho són perquè totes participen en la fisis. En segon lloc, i amb això coincideix amb la majoria d'autors, considera que la medicina hipocràtica veu del rerefons de la filosofia presocràtica, tal com podem mirar fins ara. La mateixa idea de fisis, fonamental en l'hipocratisme, ser el segell innegable dels primers fisicois, els Milesis, Tales, Anaxímenes i Anaximandre. A partir d'aquí, vull dedicar especial atenció al llibre Los orígenes helénicos de la medicina occidental, publicat per l'editorial Labor l'any 1982. Perquè en aquest llibre es va més enllà de la labor pròpia del filòleg, entrant al terreny propi ja de la història de la medicina. En la primera part del llibre s'ocupa de la medicina hipocràtica, hel·lenística i de Galè. A la segona part del llibre, i això és la part important, per això dic que ja es converteix en un gran historiador de la medicina, s'analitza com i de quina manera les medicines hipocràtica i galènica van influir en el desenvolupament de la medicina occidental. En primer lloc, caldria exposar una síntesi del que coneixem com a medicina hipocràtica centrada en el concepte d'humor. Ens referim a la versió dels 4 humors, sang, flegma, bilis negra i bilis groga, desenvolupada sobretot per l'escola de Cos en el tractat sobre la natura de l'home i sobre els humors i que serà recollida per Galè i que passarà després a la medicina medieval.
Però s'ha de tenir en compte que en el corpus, per molt que diguem que és el corpus hipocràtic, hi ha molts autors, no és només Hipòcrates, s'ha de tenir en compte que en el corpus trobem altres tractats amb la versió de dos humors, ja que parlen de flegma i bilis, com per exemple malalties 1 i malalties 3, o de tres humors, flegma, bilis i sang, com sobre la malaltia sagrada o epidèmies 1 i 3. També hi ha una versió d'un tractat embriològic que fa aparèixer l'aigua com un d'aquests humors. Bé, però aquí ens centrem en la teoria canònica dels 4 humors que abans hem esmentat. Aquesta teoria connecta els 4 humors amb els 4 elements. La terra, l'aire, l'aigua i el foc, doncs cada humor està format per una proporció diferent dels esmentats elements. Per altra banda, ens ofereix una explicació de la fisiologia humana i també de la patologia. La proporció dels humors és la salut i la falta de proporció per excés o defecte és la malaltia. Els seus humors generats a partir de l'aliment, una alimentació inadequada serà una de les causes de les malalties. Per això la medicina hipocràtica dona molta importància a la dieta. Però la dieta no significa només el que mengem, sinó que volia dir tot un gènere de vida. Altres causes poden ser la influència del clima, d'això se n'ocupen el tractat Aires, Aigües i Llocs, o la pròpia idiosincràsia de cada individu amb tendència a preponderància d'un humor i, per tant, a la tendència cap a certes malalties. Fixeu-vos que seguint aquesta tradició corporalista que continuarà d'haver, això influirà en el caràcter. I avui dia, en el llenguatge actual, encara parlem de caràcters sanguinis, que vol dir preponderància de l'humor sang, o de caràcters flemàtics, preponderància de l'humor flema. Caldria parlar a continuació de la gran síntesi que fa Galè, on trobem una sistematització de les doctrines hipocràtiques amb avenços com el descobriment empíric de que per les artèries circula sang, els hipocràtics deien que circulava neuma, un important desenvolupament de l'anatomia, una síntesi important d'idees lògiques i biològiques d'Aristòtil i una fisiologia amb 3 centres a l'organisme, el fetge, centre del sistema venós, el cor, centre del sistema arterial i el cervell, centre del sistema nerviós. La patologia segueix centrada en els humors, però afegint la idea de corrupció d'un humor a més de la idea de preponderància. El capítol final del llibre, el capítol final de la primera part del llibre, va dedicat a un aspecte molt important, als orígens de la terminologia mèdica grega. El meu pare sempre explicava una anècdota, una vegada estava a Madrid amb unes oposicions, va trobar malament i va anar al metge. I a l'explicar-li que ell era professor de grec a la Universitat de Barcelona, el doctor va comentar: això del grec deu ser molt difícil. I ell va contestar: vostè i tots els metges parlen en grec i no ho saben. Avui no han fet que la majoria de termes mèdics davant dels més moderns tenen etimologia grega. Bé, és a tots conegut que molts textos clàssics seran traduïts del grec a l'àrab. Degut que al segle VI, com a conseqüència del tancament de l'escola d'Atenes per l'emperador Justinià, molts filòsofs i científics es van refugiar a Pèrsia, on predomina el cristianisme nestorià. Quan l'islam va incorporar aquestes terres, s'inicia el contacte amb savis musulmans amb aquest coneixement. Al segle IX, el califa Al-Mamud va fundar a Bagdad una escola de traductors que va començar a traduir moltes d'aquestes obres a l'àrab. Entre aquestes obres de Galè i d'Aristòtil. Entorn d'aquestes traduccions neix una escola mèdica del món musulmà en la que destaca el metge persa àrab Ibsina, que serà conegut a l'Europa llatina amb el nom d'Avicena. Encara que hi ha antecedents anteriors, per exemple, el monestir de Ripoll al segle X havien fet traduccions, però a partir del segle XII comença una important tasca de traducció de l'àrab al llatí, destacant l'escola de traductors de Toledo i el monestir benedictí de Montecassino, a Itàlia. Obres de Galè, d'Aristòtil i d'Avicena són traduïdes així de l'àrab al llatí. Comença el que s'ha conegut com el Renaixement del segle XII i aquests textos seran el fonament de la universitat medieval que prolifera ja al llarg dels segles XIII i XIV. En totes aquestes universitats existia una facultat de medicina. Val a dir, en contra del tòpic de l'edat mitjana com una obscura, que en aquestes facultats es practicaven disseccions de cadàvers, curiosament prohibides en el món grec, hel·lenístic i romà, amb l'excepció d'Alexandria, i que, curiosament, els llibres canònics que s'utilitzaven en aquestes facultats eren obres de Galè, un pagà, i d'Avicena, un musulmà. El llibre profunditza en la figura d'Andreu Vesali, el gran renomador de l'anatomia i la seva relació amb Galè. Comença amb una reflexió molt interessant sobre el Renaixement i la seva relació amb la cultura clàssica en general i amb la medicina antiga en particular. El canvi de mentalitat respecte a l'edat mitjana no significa un refús cap a aquests autors, sinó la idea renaixentista que ells van iniciar un camí que els humanistes continuaran i perfeccionaran. Aquesta actitud es complementa amb la lectura directa de moltes obres clàssiques que es poden llegir directament del grec gràcies al coneixement del grec.
relectures d'autors com Aristòtil o Galè en les seves obres originals i amb una nova mentalitat porta una valorització de l'observació directa i refusa la metodologia purament llibresca que havia caracteritzat els segles anteriors. En aquest sentit és fonamental la Universitat de Pàdua, especialment la seva facultat de Medicina. En el terreny metodològic destaca l'obra de Zavarella, que intenta reconstruir un mètode aristotèlic a partir de la inducció i la deducció. I veiem que molts dels avenços importants, tant en anatomia com en fisiologia, que es donaran als segles XVI i XVII, es produiran en aquesta universitat. I aquí trobem que la major part d'aquestes figures tenen una relació directa o indirecta. Després de la Sali, trobem a Renato Colombo, un dels descobridors del trànsit pulmonar de la sang. També trobem a Fabricio de Aquapendente, descobridor de les vàlvules de les venes i mestre de William Harvey, que va estudiar a Pàdua i va desenvolupar la idea moderna de circulació de la sang. També trobem a Pàdua, vinculat a Pàdua, l'espanyol Valverde de Amusco, autor del llibre Història de la composició del cuerpo humano, en castellà, que va introduir a Espanya l'anatomia basaliana i la va millorar. Val a dir que al segle XVI hi ha a Espanya una notable participació en els debats entorn de la medicina i la filosofia natural, on a banda de Valverde destaquen figures com Bernardino Montaña de Monserrate, que per cert era català, que combina la idea galènica amb elements alquímics, Pere d'Olesa, que introdueix la idea corpuscular, Gómez Pereira, Duarte de San Juan, Andrés Laguna, Francisco Vallès, Jaime Segarra, etc. Bueno, això seria un altre tema. L'últim capítol del llibre va dedicat a l'aportació espanyola a l'estudi de la medicina antiga. I, a banda de les figures ja esmentades, com Pedro Leinentrago i Luis García Ballester, es passa a revista altres persones menys conegudes, però que han realitzat notables aportacions. Luis Gil, José Vaso de la Vega, Eulàlia Vintró, Luis Rangel, Isabel Rakosnik, Begoña Usubiaga, Agustí Albarracín Teulón i altres són citats amb una ressenya crítica de les seves aportacions. Bé, entre l'immens llegat intel·lectual i docent i humà de Josep Alsina i Clota, que celebrem i commemorem en el centenari del seu naixement, l'estudi de la medicina grega i les seves aportacions de la història de la medicina occidental són una part important i fonamental, encara que no sigui l'única. Moltes gràcies per la vostra atenció. Va bé, ara toca a mi em correspon de parlar de la presència i de l'activitat del doctor Alsina en aquesta casa i espero tenir-me tan estrictament el temps com han fet els que m'han precedit. Bé, la participació del doctor... Se sent, oi que sí? No gaire. Doncs digueu-ho perquè jo tinc molt poca veu, de manera que si el frasco no funciona no sentireu res. La participació del doctor Josep Alsina i Clota en la vida de la nostra acadèmia va ser tan distingida com dilatada en el temps. Ara, i aquí, em limitaré a recordar-me només uns quants fets bàsics i unes quantes dates que puguin servir-nos de fites orientadores. I miraré de fer-ho ràpidament i d'una manera tirant sumària, perquè de fet es tracta de notícies que per una raó o per altra són conegudes de la majoria dels presents i d'alguns probablement molt millor que per part meva. Bé, el doctor Alsina va ser elegit membre de l'Acadèmia en la sessió ordinària del 8 de març de 1962. Nascut, avui ho commemorem, l'any 1926, tenia doncs 36 anys, una edat d'ingrés més aviat insòlita, tant aleshores com ara. Va llegir el seu discurs inaugural amb no gaire retard mai més tard, el 21 de març del 1963. Aquell mateix desembre va ocupar el càrrec de secretari de la Junta Directiva, per al qual va ser reelegit múltiples vegades. Quan el va deixar definitivament el gener de 1991, jo crec que ja pot ser malalt, els acadèmics li van palesar la seva gratitud nomenant-lo secretari honorari a perpetuïtat. Això és la fitxa bibliogràfica. Fem una mica de marxa enrere. Quan va entrar a la casa, Josep Alsina ja es trobava en un dels millors moments de la seva vida intel·lectual i també universitària. Doctor des de l'any 1956,
amb una tesi sobre el mite d'Hèlena, només parcialment publicada després, una tesi que li va dirigir don Antonio Tovar des de Salamanca a distància, cosa que llavors era factible, havia guanyat al maig de 1958 la segona càtedra, això és terminologia de l'època, primera, segona càtedra, era senzillament per ordre d'ocupació, la segona càtedra de Filologia Grega de la Universitat de Barcelona. A més, el 1960 havia entrat a formar part del primer Consell Directiu de la Fundació Bernat Metge, un consell que es va constituir arran de les morts, com tots recordareu, molt seguides, dels seus dos primers directors, Joan Estalric, que mor al 58, i Carles Riba, que mor al 59. Llavors, als 60 van ser substituïts la presidència unipersonal per un equip directiu de 4 membres, del qual va formar part de seguida Josep Alsina. Ara i aquí ja ho veureu, no podré parlar pas amb l'extensió i el detall que convindrien de la intensa participació del doctor Alsina en la vida d'aquesta casa al llarg dels 31 anys que van transcórrer des del seu ingrés el 1962 fins a la seva mort prematura el 93. Que n'hi hagi prou amb indicar que als arxius de l'Acadèmia hi ha constància de 39 comunicacions seves sobre arguments tan diversos com el teatre de Sòfocles, el corpus hipocràtic, almenys en dues avinenteses, l'èpica grega tardana, l'escola de Nonnos i companyia, la poesia grega contemporània, que d'altres i els altres, el filhelenisme de Goethe o el sentiment tràgic de Fyodor Dostoievski. Tots sabeu que era home de gran varietat en els seus interessos. En realitat, he pogut refer aquesta llista, per cert, ja els dono les gràcies al nostre secretari, l'Albert Barbeto, i l'Ester Angulo, la bibliotecària, que també es mou per aquí. El que no es conserva molt malament, però es pot reconstruir, però no ho faré ara, és el contingut, perquè el que hi ha és la data en què es va tenir lloc la comunicació, de vegades l'acte de la sessió, però no el text, que moltes vegades no devia ni tan sols existir. Vull dir que devia ser una improvisació oral sobre quatre punts. Més endavant, en una hipotètica versió publicable d'aquest paper, sí que m'agradaria reconstruir i analitzar en la mesura del que sigui possible aquest material. Avui, però, em sembla, també atès a les circumstàncies, parlar només, i això també caldrà fer-ho d'una manera molt ràpida, dels dos textos que, a parer meu, són els més significatius entre tots els que el doctor Alsina va llegir a l'Acadèmia i que són molt diferents l'un de l'altre. Un, com ja és tradicional, és el seu discurs d'ingrés que versava sobre tradició i originalitat en el teatre d'Eurípides, que sí que ha estat publicat en diverses avinenteses, i l'altre, una comunicació sobre les repeticions del text homèric, allò que tècnicament se'n diuen els iterata, que va llegir en el tercer congrés de la Société Roncesvalles al setembre de 1964. Parlaré molt breument tant de l'un com de l'altre, començant per tradició i originalitat en el teatre d'Eurípides, que ja us dic que és un text que es pot llegir perquè el va reeditar com a mínim 2 vegades més en una col·lecció dels seus Kleine Schriften que va publicar les PPU i en un altre volum. Molt d'acord amb l'estil de l'època, el doctor Alsina començava el seu discurs d'ingrés esbossant un retrat espiritual d'Eurípides com un irriquiet, un cor. Ara que no som precisament joves, algú de vosaltres recordarà que aquesta expressió molt típica de l'Alsina prové de la primera frase de les confessions de Sant Agustí, el meu cor és inquiet, etc. Alsina aclareix de seguida que en Eurípides sí percep, ara faré unes quantes cites que ni tan sols em prendré el molesti de dir entre cometes, ja ho veureu, fins i tot moltes les tradueixo directament. Alsina veia en Eurípides doncs una ànima inquieta i angustiada. El tercer dels grans tràgics hauria dut a terme un esfuerzo sobrehumano por plasmar un món coherent. Dit d'una altra manera,
hauria perseguit un ideal d'harmonia i equilibri, això també cita literal per traduïda, probablement sense acabar d'assolir-lo mai. En un altre moment d'aquest mateix treball, Alsina s'arrisca a conjecturar que el gran tràgic es rebolcava contra la manca de sentit del món. Ja us he dit que és un document molt característic, i jo ara m'he saltat una sèrie de coses, molt característic d'un llenguatge d'una època, en realitat d'allò que es deia humanisme cristià i de vegades existencialisme cristià. I jo vull dir amb això que l'Alsina s'adscrivís a cap tendència ideològica determinada, sinó que feia servir el vocabulari vigent a la seva època, actiu, palpitant, per dir les coses que d'alguna manera li interessaven directament. Aquests punts de vista i la terminologia que s'hi vincula són allò més típics d'una època que avui ens pot semblar força allunyada, però que tot plegat desemboca en una reflexió, no sé com diu, per una banda molt erudita, això vull dir, molt recolzada bibliogràficament, i per l'altra, intensament personal, això també es nota, tan erudita com personal, sobre el sentiment religiós d'Eurípides. I quan en un altre passatge d'aquest mateix discurs el doctor Alsina insisteix que el tràgic atenès buscava el sentit poètic, harmònic de l'univers, resulta inevitable recordar que els poetes que ells consideraven sempre els seus poetes de capçalera eren per aquest ordre, Goethe i Joan Maragall, com alguns de vosaltres deveu recordar. I és que en darrera instància, Alsina, que aspirava a rastrejar en Eurípides un buceador, torno a citar literalment, de l'enigma de l'hombre, era també un home inquiet, fins i tot, si m'ho puc permetre, tant de distància, un home neguitós. Si puc invocar ara un record, i aquest és de primera mà, li agradava aplicar-se a ell mateix un passatge cèlebre de Tucídides, concretament del llibre primer, capítol 71, paràgraf 9, que descriu la polipragmosine. Polipragmosine vol dir el dinamisme i una mica també el que nosaltres anomenaríem hiperactivitat, a principi dels atenesos del segle V abans de Crist, però que l'Alsina s'aplicava a ell mateix. I en traducció, que era la que ell citava sempre de Jaume Berenguer, deia, en una paraula, dient que són nascuts, els atenesos, podria dir, dient que són nascuts per a no estar tranquils ells ni deixar tranquils els altres, es diria la pura veritat. Bé, tancaré aquesta massa passat comentari amb una frase que també Alsina aplicava a Eurípides en el curs de l'estudi que ara deia. Un home és fill del seu temps, intentar prescindir del fonament en què s'ha mogut, ha respirat i ha viscut. És una empresa del tot inútil. I això em fa content que ho puguem dir en un context tan ple de ripollesos, de la veritat, perquè és exactament el que es tractava. I passo ara a la segona text del qual parlaré, el literat dels poemes homèrics. Em queden molts pocs minuts per parlar d'aquest altre text, ho faré més ràpidament i l'únic que podré fer és presentar-lo i recordar les circumstàncies, i també el repeteixo, les potser en 5 minuts vaig bé, recordar les circumstàncies en què va ser llegit i aplicar els motius que, a parer meu, el converteixen en extremadament significatiu. I a més suposo que és significatiu per alguns dels, no pas en el meu cas, però alguns dels membres més actius, més antics de l'acadèmia. Resulta que la setmana de l'1 al 6 de setembre de 1964 l'acadèmia va acollir el tercer congrés de la Societat Roncesvalles, un organisme consagrat a l'estudi de les epopeies romàniques, sobretot les franceses. Tot i que la gran majoria de comunicacions van versar, com és obvi, sobre temes i arguments propis de la romanística, no hi van faltar-hi tampoc incursions en altres poesies èpiques tradicionals. Per exemple, el doctor Vernet va parlar d'una hipotètica èpica ara, i el doctor Alsina va parlar d'Homer
He pogut reconstruir més el context gràcies a la correspondència de Martí de Riquer que em va passar la doctora Isabel de Riquer, la seva filla, que està en procés d'editar-la. El doctor Alsina va presentar en aquest cas una comunicació breu de només 7 pàgines i mitja on enumerava les principals menes d'iterata, per dir-ho amb el terme tècnic, de la poesia homèrica, comparant-la amb passatges similars del Gilgamesh. És molt interessant veure com va arribar a conèixer el Gilgamesh, però ara no m'explicaré. La chanson de Roland, el Beowulf, el cantar de Beowulf, etc. El doctor Alsina mantenia, en definitiva, que aquestes repeticions no són tan sols una conseqüència mecànica de l'estil formular, sinó que responen a una deliberació i una voluntat d'estil molt inequívoques. Per demostrar-ho, recorria a l'anàlisi d'un passatge del cant 5è de l'Odissea. El que interessa sobretot, i és per això que he triat de parlar-ne aquí d'aquell assaig, és que Alsina hi menciona més d'un cop les teories i les descobertes de Milan Parry, el gran hel·lenista americà, mort als 33 anys, per cert, les innovacions revolucionàries del qual van arribar a Europa amb un retard molt considerable. Això és un objecte estudiat. En fi, sabut. Allò que s'anomena l'Oral Formulaic Theory de Milman Parry i Albert Lord va constituir un procés especialment lent i difícil d'incorporació aquí. Doncs bé, tot i que el volum de les actes de la Societat Roncesvalls no és, en termes cronològics, de cronologia absoluta, la primera exposició de la Parry-Lord Theory a la península ibèrica, perquè la primera és la famosa introducció al Homero de l'any anterior, publicada a Guadarrama, a la Quadrados, Galiano i companyia, sí que és la primera vegada que la cosa es va discutir d'una manera tan apassionada i amb força profunditat. El fet que algunes de les intervencions que es van produir llavors denoten una certa inseguretat, tant pel que fa a la intel·lecció de la teoria mateixa, que és complicada d'entendre la primera vegada, com a propòsit de la seva incidència en el terreny de l'epopeia comparada, no minva pas la importància, penso jo, d'aquella efemèrides. I fins aquí és el que tinc a punt per explicar-vos. Espero alguna ocasió poder-ho explicar amb més detall i, en tot cas, moltes gràcies per la paciència en què us ho hauré endinyat a l'escoltar. Molt bé. Sembla que sí, que ens hem portat bé en la qüestió dels temps. M'han arribat veus diverses a la sala. Hi ha, per exemple, gent aquí on el doctor Alsina va dirigir la tesi doctoral i probablement gent que el va conèixer molts anys. En principi tenim vènia per 5-10 minuts. A més, això és normal en les sessions in memoriam. Si algú, sobretot amb molta brevetat i concisió, té de la sala ganes de dir quelcom personal o el que sigui, de fet, o li passem el micròfon o pot venir aquí i fer saber el que tenim nosaltres. Hi ha un micròfon per la sala? Hi ha algú que vulgui? És el Joan Coderc, oi? Sí. Doncs no vas tenir o potser sí. Sí, des d'aquí. Seguràs estona. Sí. Sempre així? Sí. M'agradaria recordar una cosa, i faig connexió amb una cosa que ha dit el doctor Portes, que el doctor Alsina no només es va dedicar a expandir la cultura hel·lènica i neohel·lènica també, sinó que el doctor Portes ha parlat de l'interès del doctor Alsina en Dostoievski. I en realitat, potser molt de vosaltres recordareu el nom d'Helena Vidal. Va ser el doctor Alsina qui va introduir l'assignatura de llengua russa dins de la filologia, perquè la llengua russa s'estudiava abans només a l'Escola d'Idiomes Moderns, aquelles classes que es feien al vespre, i va ser ell qui va aconseguir que per fi hi hagués dins de l'especialitat de filologia una assignatura de filologia russa, que jo mateix ja vaig tenir el plaer de fer. O sigui, m'agradaria també que es tingués en compte això, el seu esforç, no només expandint la cultura grega, sinó
altres filologies. Evidentment, segurament el Departament de Filologia Russa a la llarga s'hauria format, a la llarga dels anys, però va ser ell qui el va introduir. Helena Vidal tenia els calaixos on guardava el seu material dins del Departament de Grec. O sigui, va néixer com una subsecció, diguem, creada per ell. Sí. Doncs simplement esmentar això. Sí. L'extraordinària curiositat que tenia l'Alzina, la història és més complicada. L'Helena Vidal era filla de l'August Vidal. L'August Vidal sabia molt bé rus perquè s'havia criat a Rússia, en allò que deien los niños de la guerra. Es van fer classes l'un amb l'altre. L'August Vidal rebia classes de grec i l'Alzina en va aprendre, va arribar a llegir força ràpidament i va ser per aquesta mena d'aprenentatge d'U3, per dir-ho d'alguna manera, si ho recordem bé. Algú més? ¿Dónde de dos palabras. Primero, felicitarles por la exposición que han hecho. Me ha emocionado. Pero solamente recordar, desde mi punto de vista, que soy una ciudadana corriente, que fue un gran profesor, el doctor Asina, en la Universidad de Barcelona. Yo tuve la suerte, no la suerte, no sé qué palabra usar, de ser su alumna. Por lo tanto, esta actividad de él, que a lo mejor no tiene los niveles que ustedes han expuesto, ¿no? Para mí es lo más grande que he vivido y que creo que ha proyectado a lo largo de estos 2 años que estuve en la universidad a otros muchos alumnos como yo. Muy bien. Doncs bé, si ningú no vol dir res més, us agraïm l'atenció, us agraïm l'interès, agraïm aquests testimoniatges. Potser ho hauríem pogut de recordar, sí, el mestre que va ser, però de fet jo crec que tots els que hem estat a la sala ho vam tenir professor. I amb això jo crec que us puc dir bona nit i moltes gràcies.